Protesta dels treballadors d'Esmorterà. Alerten que el tancament progressiu de la central d'Alcúdia podria provocar una pana semblant a la de Menorca. Els lletrats de l'Administració de Justícia aturaran demà durant 2 hores, de 10 a 12. A més, els funcionaris judicials estan cridats a la vaga aquest divendres. I jutges i fiscals acaben d'anunciar que mantenen la vaga que han convocat per dilluns que ve. El president de l'Audiència Provincial adverteix que la manca de mitjans incideix especialment als jutjats de les Illes Balears. Es verdad que tenemos un problema, falta de medios, falta de funcionarios, porque no quieren venir aquí a trabajar por el nivel de vida, por lo que se cobra, el complemento de destino es ridículo, es muy inferior a lo que se cobra en las Islas Canarias. El govern de Pedro Sánchez pacta amb el PP que el conservador Manuel Marchena presideixi el Consell General del Poder Judicial. A canvi, els progressistes tindran majoria de vocals. Per una regla, o sigui, en definitiva, com a... El Ministeri de Defensa aixecarà un pont militar com aquest a Artà. Tindrà una llargària de 15 metres i permetrà el pas de camions de fins a 60 tones. Les torrentades del Llevant de Mallorca varen destrossar el pont original i per reconstruir-lo faran falta mesos. Els pressupostos de l'Ajuntament de Palma minvaran l'any que ve i se situaran en els 417 milions d'euros. La partida més important, la destinada a Seguretat Ciutadana. Ciutadella promou la instal·lació de càmeres a la plaça d'Esborn i al port per poder controlar millor la capacitat del cargol d'Esborn i els jocs d'esplà de les festes de Sant Joan. Aquest sistema de biovigilància pretén reforçar la seguretat dels actes de major risc de la festa.